a tots aquí em s'escriu en Minecraft i avui us porto un nou vídeo de llanes de projectaris en català, sí. I sóc aquí vermell, anem a passar per aquí. Lagazo, un segundo, vale. Si me da lagazo, yo sé. No, lagazo pur lag. Aquests són mapes fàcils de fer-se a llana, però campegen molt amb aquests mapes. Per experiència ho dic. Vale, piquetat de triàngul, agafo una d'aquestes. Això aquí, i ara anem a fer-nos la doble. Aquell ja es farà l'altra llana, o sigui que va. És veritat, hem d'anar per aquí. En sèrio, i sóc l'únic, no? Vinga. Vale. I no ha placeat al damunt, no l'ha placeat l'altre? La sol. Vale, tinc les dues. Ara sí ens podem fer la doble, no sé que hi hagi un single i no sé com m'ha donat a mi, però bueno, da igual, passem d'aquestos. Ja me'n sacant que hi ha. Vale. Lazo, parem. No, parem, no. No podem parar ara. Va, que me faig la doble. Estic nerviós, ho sé. Vale, nois, ens fem la doble. Sí, ens fem la doble. Molt bé. I GG! Iuhu! He fet la doble! T/GG. For catalans. Vale, molt bé, li faig una foteta. I ja està. I ara faig una altra foto que m'he fet la doble. Vale, molt bé. Me'n faig perquè hi ha gent que no s'ho creu, no? Llavors en el vídeo penjat i ens hem fet una doble banana split. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima. M'he fet la doble, sí.